No. Hola a tothom. Per als qui no em coneixeu, som el Lluís Camps i som el candidat del Partit Popular per al Castell per a les properes eleccions municipals. Que perquè he donat aquesta passa endavant i m'he presentat com a candidat, perquè m'estima aquest poble tant com vosaltres, aquí vaig néixer i aquí he viscut tota la vida. Som del Castell, vull fer feina per al Castell i els seus habitants. Em considero molt afortunat i il·lusionat de poder estar aquí, presentant el meu compromís públic davant tots vosaltres. Si vosaltres voleu, administraré recursos públics en la mateixa responsabilitat que duc la meva o la meva feina. La meva forma d'entendre la política té quatre eixos bàsics. Primera, escoltar la gent i fer feina colze a colze en les entitats i associacions i veïns en general. Segona, gestionar els doblers públics d'una forma responsable i eficient. Tercera, aportar solucions creatives. I quarta, intentar aprendre dels possibles errors que pugui cometre com a persona i polític. Per dur a terme aquest projecte no estic tot sol. Compte amb l'ajuda d'un magnífic grup de persones que, com jo, s'estimen el castell i voleu el millor per a aquesta població. Però no podré fer res sense la vostra confiança. Per vosaltres i la resta d'habitants del castell faré feina incansablement. Gràcies.